Joseph Beuys va concebre l'acció Manresa per a Düsseldorf a la Galeria Schmele el 15 de desembre de 1966. Amb aquesta acció volia vincular la figura d'Ignasi de Loyola i el mètode pel qual ell va construir els exercicis espirituals i la seva església, i va concebre, crear la seva companyia, i va convidar a dos artistes danesos, Henning Christiansen, compositor de so, i a Bjørn Nørgaard, també danès, escultor, perquè col·laboressin conjuntament en aquesta acció titulada Manresa. Manresa no era només un lloc, una ciutat, sinó un concepte, un lloc on cadascú, mitjançant un exercici de llibertat i d'autodeterminació, podia transformar-se. L'any 94, Christiansen i Nørgaard van fer el viatge nord-sud, seguint aquell dibuix que Joseph Beuys té, nord-sud, est-oest, on al sud situa la ciutat de Manresa i la ciutat de Roma. En aquesta creu europea, doncs, aquests artistes l'any 94 materialitzen aquest viatge físicament i venen aquí a fer una acció per activar aquest missatge i expandir el missatge de l'acció Manresa de l'any 66, utilitzant la ruta dels espais ignasians, l'ermita de la Guia, el Pont Vell, la Santa Cova, i ara, el 2022, pel 500 aniversari de Sant Ignasi, tanquem la trilogia d'accions Manresa, 66, 94 i 2022. Mitjançant aquesta pregunta, d'on és l'element 3, que era una pregunta recurrent a l'acció Manresa de Joseph Beuys, doncs es vol intentar suggerir com trobar aquest element 3 és una pregunta que no té una resposta, sinó que la resposta és a dins de cadascú i que cadascú l'ha de poder completar amb el seu esforç i amb el seu impuls d'autodeterminació i la seva capacitat d'actuar amb llibertat i utilitzar la seva creativitat com a capital i anar en aquella escultura social que Beuys volia, transformant a través de l'art l'ànima humana, com Ignasi de Loyola ho va fer en el seu moment. I have, of course, very often thought about this element 3. What is it? And I think that element 3, or the third element, is now for me that man or the human being, we need to have hopes, we need to have dreams, we need to have this vision about something in the future, that there is a future. But on the other hand, we have seen so often that when we try to realize the total socialism or the total capitalism or the total everything, then it goes wrong. It's like the Tower of Babel. We shall never succeed in it. So the important thing is to have dreams. And the important thing is that when you start to realize your dream, it takes time. And in this time, the world around you changes. So when you finally can fulfill your dream, the world that makes your dream does not exist anymore. The world has changed. So you have to be able to change element 3 all the time. And that's why when you say, wo ist element 3, and where is element 3, you will never reach it. You will have to ask the question for eternity. This is something, and that is what makes the life beautiful, that you will never reach the final point. You will have to move all the time.
And that is also the whole idea about Fluxus, is we have to change. I think it's very important that art is a way where, I could say it in another way, in this political world, it's either or. Either you are against or you are for. It became, they say that the first victim in a war is the truth. Then all these things in between, they disappear. And I think the important thing for art is to insist that there is no one truth. There is a lot of ways to think. And it might, of course, when somebody shoots a missile in your head, you don't think so much, you run and hide somewhere. And that's fine. But don't forget the poetry. I think that's what, in the end, makes us survive. Els artistes són uns mitjancers. En aquest cas, Bjørn Nørgaard, Christoph Scháls, les noies i dones que col·laboren llencen i expandeixen un missatge que s'arrossega des de l'any 66 fins ara i que tanquem aquesta trilogia d'accions Manresa per ressignificar el lloc i revelar que el lloc, aquesta ciutat i aquest esperit que encara l'envolta i que encara és viu, que realment penetri d'alguna manera en la societat i ens permeti reflexionar a cadascú on és l'element 3 i també que ens porti cap a una reflexió envers la societat i en el punt, diguem-ne, en el que està actualment el món, no? La vigència del pensament de Joseph Beuys transportat i mogut pels seus col·laboradors fins a un lloc que té la potència màgica i espiritual per fer que els misteris tinguin lloc a l'estació central.